7NN, prenem la paraula i avui ho fem de la mà de Modesto Martínez. Ell és president del Partit Popular i regidor de la localitat valenciana d'Alboraya, a més de ser diputat des de 2015. Modesto, benvingut. Moltes gràcies, Miguel Ángel. Un plaer. Modesto, tu entres en política quasi per casualitat, no? Perquè t'afilia un amic i dius, bueno, doncs va, això com va? I d'alguna manera entres un poc de calbot i bueno, vaig a una carrera, no? La veritat és que sí, la veritat que bueno, jo estic en política perquè un conegut meu que era regidor me va dir, tens que participar, tens que entrar, tens que estar amb nosaltres i bueno, dec de dir, no sé si este secret se pot contar, però que m'afiliant a casa per dir-me, ja estàs afiliat i es comença a treballar amb nosaltres. Molt bé. Bé, anem a ficar ja mans a l'obra. Tu has declarat que com a polític la major il·lusió que té una persona que treballa per al municipalisme és ser alcalde del seu poble. I així és, no?, per a tu, no? Pues la veritat és que sí, jo crec que el més bonic que n'hi ha per una persona que creu en el municipalisme és ser alcalde del seu poble i sobretot treballar per el seu poble i per la seva gent. En definitiva, la gent en la que comparteixes el dia a dia i en la gent en la que quan deixes la política tornaràs a estar en el seu dia a dia. Jo sempre ho dic, que lo més important o lo més bonic és poder estar en els mateixos puestos que estaves antes i dir, he millorat la vida dels meus veïns. La veritat és que, clar, esta legislatura és la primera que formes part com a regidor i és la primera vegada, conseqüentment, que encapçales la llista per a les eleccions del PP en Alboraya, perquè realment presideixes el partit des de fa ben poc, no? Des de setembre del 21. Des de setembre del 21. Modesto, hi ha un abans i un després en el PP a Alboraya des de que tu agafes els mandos del partit allí al poble? Jo a mi és que sempre intente no fer diferències ni en la bona ni en la mala política, no? Ni en el antes ni el després. Diferent. Ho introduïsc, però no, sí, en definitiva sempre cada un tenim una forma de treballar, cada un tenim una forma de fer les coses i jo sí que he de dir que estic molt agraït a tots els que m'han precedit en el meu càrrec, sobretot per una qüestió, perquè han aguantat el partit en un moment molt dur, vull dir, el Partit Popular en general passar moments molt durs i costava molt defendre i aguantar la bandera. I se treballa d'una altra manera, sí, se treballa de la manera de Modesto Martínez i del seu equip, perquè si se tinguera que continuar les coses com se feien antes, pues no n'hi hauria hagut canvi, i la veritat és que sí. Quins canvis han hagut o quins canvis més significatius? Pues jo crec que per a mi el més important, i jo crec que no és un canvi, afirme que és una continuïtat, és el de sentir, el d'escoltar, el d'estar sempre a lo que vol el ciutadà i sobretot, que és el que, com dia antes m'han ensenyat els que m'han precedit en el càrrec, a que el nostre poble estiga per damunt de les sigles del partit. Sempre més important el que vol Alboraya a lo que vol el Partit Popular. La teua valoració d'esta última legislatura, una legislatura complicadíssima perquè pràcticament la meitat o més de la meitat hem estat baix el paraigües, encara que no se n'ha anat el tema de la pandèmia, però el paraigües de la pandèmia, en el paraigües de que tal vegada la gent que estava manant als ajuntaments, Generalitat, pues, evidentment tenia que treure dels pressupostos partides per ficar-les en altres llocs, llevar en festes, llevar en cultura, ficar en serveis socials, ficar en neteja, ficar en educació. Aleshores, ha sigut uns anys complicat, una legislatura complicada, però com la valores tu des de l'oposició del teu poble? Jo pense que complicat ha sigut per a tot el món perquè era una qüestió que ningú preveia, això és lògic, i el que diga el contrari pues jo crec que no està en la realitat de lo que ocorreix en cap municipi o en cap institució. Que se podien haver fet millor les coses, pues per supost, i en el meu poble per supost que també. Te vaig a ficar dos exemples. El meu poble va ser l'únic poble que
va fer tots els plenos presencials. No tingueren capacitat de reacció i fèrem telemàtic quan ja tots estaven tornat a fer los presencials. Un exemple de lo que és des del meu punt de vista, una gestió prou deficient, no? I després, per exemple, se va fer i a més ho demanaren des del Partit Popular, que se fera una partida per ajudar als comerços que més ho havien patit per el tema de tindre que tancar per l'estat d'alarma, i únicament s'executar no plegar el 48% d'eixa partida que se destina, el que vol dir que no han sigut ni eficients ni suficients els mitjos ficats per a poder treballar. I estic anant a datos reals, vull dir, no és una percepció de Modesto Martínez, sinó són datos que estan ahí damunt de la taula. Si marques que hi ha un gasto del 48% és perquè ha hagut aquest gasto. Sí, i que a més que si se plantejava que se tenien que donar 100.000 euros i únicament s'executen una plega un 50%, vol dir que era una deficient gestió, perquè no m'ho crec que en aquest moment no fora necessària per als comerços d'Alboraya ixa ajuda. Encara que tu tan sols eres 4 anys regidor, sí que... Perdona, Miguel Ángel, que te voy a tallar. Jo duc de regidor des de 2015 i de regidor de l'Ajuntament des del 2015. Vale. Que vull dir que des del 2015 són 2 legislatures. Dos legislatures. Vull dir, rectifique, que rectificar és de sàvit, perquè al final t'equivoques i ja està, no passa res, i per això està Modesto així per a rectificar. No, el que no vull és que algú me diga no, correcte, has mentit, no, has fet bé 2019 va ser les últimes eleccions i, d'alguna manera aquestes eleccions ja estan ahí i res. Lo que sí que tu has afirmat d'alguna manera, val, és que Alboraya continua paralitzada 12 anys. Per què afirmes això? Pues jo afirme per diversos motius. Jo considero que Alboraya du 12 anys paralitzat totalment perquè n'hi ha hagut un govern que no té un projecte de poble i va, com vulgarment se diu, a salto de la mata, no? El Partit Socialista entra a governar en un quadripartit en el 2011 en el que se preocuparen més de pegar-se navaixades entre ells i de veure qui agarrava quotes de poder que treballar per el poble, i després ha estat en minories i ha sigut incapaç de plegar acords en cap grup de l'oposició. Te puc ficar l'exemple del pla general. Ha sigut incapaç de pactar un pla general en cap altre grup de la corporació municipal. Per què? Pues per una falta de treball i per una falta de predisposició, i considerem que, ho he dit al principi, no? Que el més bonic de poder dedicar-te a la política i a la política municipal és poder deixar de banda en certs aspectes la ideologia i treballar per el poble. Sin embargo, així no han sigut capaços d'aplegar acords ni aplegar a consens per falta, jo crec que per una falta de ganes i per una falta d'il·lusió i per una falta de treball d'aplegar acords en els altres grups. Vull dir, hi ha una gamma important per haver pogut aplegar, i nosaltres en aquest aspecte, per exemple, ficarem prou facilitats. Per això t'he dit que aquest és un exemple, però te podia ficar més dels 12 anys que no han valgut per res per al municipi d'Alboraya, perquè han estat... Alboraya ha passat a ser una ciutat gris i podem veure-lo, falta de neteja, falta de manteniment, inseguretat. Vull dir, serien coses que no ens sorprendria a cap dels veïns que vivim en Alboraya. Tu també has manifestat en algun mitjà que he consultat que el govern d'Alboraya ha anat sempre al dia a dia, mai ha tingut un projecte, un pla de futur. És el que estàvem parlant ara, no? És a dir, no se té una percepció clara de lo que es vol? Jo penso que no, jo penso que mai han tingut un plantejament real de lo que volen del poble. Per això se demostra que no han tret avant cap projecte important per al municipi d'Alboraya, que evidentment després podrem estar més o menys d'acord en les coses que se fan, però se veu una línia de treball i una línia de futur, però en aquest cas jo crec que no, jo afirme que és inexistent.
Si arribes a fer aquest somni realitat, a ser alcalde de la teua població, planteja per damunt quines coses tens en ment o quines coses proposaries o canviaries o te faria il·lusió. Pues bueno, yo lo primero que vull és reactivar Alboraya. Y cuando dic reactivar Alboraya queda com un eslogan, però com dia antes, Alboraya pues, està molt apagada i no explota el potencial que té. Com he dit, neteja, manteniment per a mi importantíssim i seguretat més encara i sobretot donar facilitat per a crear empleo, fer un polígono atractiu per a les empreses, donar facilitats per a que les empreses se puguen implantar en Alboraya, crear un ecosistema, ¿no? Tan de moda que està ara, ¿no? Un ecosistema real per a poder crear empreses i poder crear llocs de treball, que és la millor la millor cosa que podem fer els polítics és crear empleo per als nostres veïns i fer d'Alboraya una ciutat pròspera com sempre ha sigut i sobretot plantejar un projecte de poble que siga atractiu per a la gent d'Alboraya. Alboraya, Modesto, és quasi com una ciutat, val? Tant per les dimensions, en la seva demografia, a més té platges i patrimoni d'horta. Creus que està desaprofitada totalment a nivell turístic? No ho crec, ho afirme. Ho afirme perquè Alboraya té moltes possibilitats. L'horta té que ser una part productiva real de la nostra economia, però s'olviden de lo més important, que és protegir el llaurador. Després, n'hi ha que fer i que n'hi ha que potenciar que en l'horta puguen haver altres activitats que no siguin únicament l'agrària per a donar rentabilitat a tot el que tenim en l'horta. Evidentment que les platges tenen molt més potencial del que s'explota i podríem pegar-se una volteta per algunes de les platges i veure lo mal mantenides que estan i els entornos lo degradats que estan, cosa que no entenc quan moltes voltes gastem les platges com a atractiu turístic. No és únicament en les dues platges, és en tot el poble sencer-lo, com comentava antes, però sí que és cert que a nivell turístic Alboraya pot desenvolupar molt més i pot ser una potència molt més gran de la que és. Perquè Port Sa Playa pertany a Alboraya. Port Sa Playa s'anomena la Pequeña Venècia Valenciana, ¿vale? I tal vegada jo vaig estar no fa massa, bueno, no havia estat mai i em vas quedar un poc decebut, no? Del potencial que tenia i dius, ostres, ho tenim així a casa i això no està bé del tot. Podia estar millor, no és que estiguera mal, però podia estar... Justament fa 2 dies vaig estar en veïns de Port Sa Playa per a sentir el que deia antes. El més important en política és sentir i escoltar el que te vol contar, el que vol dir la gent i el que vol la gent. N'hi ha que treballar per a lo que vol el veí i tots criticaven el que te comentava antes, el tema de la falta de manteniment, la falta de seguretat, la falta d'una neteja real en el nucli, en este cas en Port Sa Playa, però és que si n'anem a Patacona passa el mateix i si anem al centre històric passa el mateix. De fet, fa uns dies denunciava que n'hi havia una colònia de rates en un parc per a xiquets. I ara anem a parlar d'una qüestió que tu, bueno, d'alguna manera feres un poc de cap de llança, no? I és la inseguretat que manifestaves que hi havia a Alboraya, no? En uns datos. Conta'ns quina és què és allò que tu has tret Bueno, pues lo que jo vinc denunciant en els últims mesos i pareix ser que la gent, de fet ara molta gent m'ho diu per el carrer perquè és palpable, vull dir, no és una qüestió que s'alimente Modesto Martínez, és que ho diuen els números, però és que després la sensació també existeix, perquè te podria dir més de 15 comerços que han entrat a furtar des de de l'últim mes, i és una qüestió que no deixa ningú
sense alçar-li les alarmes. El Ministeri dia en el seu informe que havia augmentat un 28,6% els delictes penals en el municipi d'Alboraya. Jo vaig a fer un càlcul més del dia a dia i és que en Alboraya se produeixen 3,7 delictes al dia, quan mai en la vida havia passat. Fa un mes, justament fa un mes, ara en el pleno ho comentava i li feia una pregunta a l'alcalde en el que li preguntava que com n'hi havia una patrulla únicament en tot el municipi d'Alboraya per a fer les nits. Me digué que me donaria informació fa un mes i no m'ha donat la informació. Vull dir, crec que jo no mentia perquè no ha sigut capaç d'enviar-me la informació. Jo crec que no n'hi ha que... No hay más. La pilota la té encalada el senyor alcalde en el seu terrat per a contestar-te. Evidentment, jo vaig llançar la pregunta, vaig preguntar si era cert que únicament en el municipi d'Alboraya n'hi havia una patrulla per les nits per als 3 nuclis de població que tenim, més l'Horta, i poc més me va dir que jo creava alarma i que mentia. Li va dir, bueno, pues demostra'm el contrari. Fa un mes i no m'ha contestat. Perquè tu els datos... Sí, bueno, els datos són del Ministeri, no són de Modesto Martínez. Que no és allò que... I el Ministeri no peca de ser del PP, Bé, jo vull preguntar-te a nivell personal, Modesto, tu vas per el carrer, tu has dit una qüestió important, no? I és que t'has dedicat des de fa uns mesos, des que estàs al front del PP, a escoltar a la gent, val? Que és molt important. Un polític ha de saber escoltar, no ha de saber parlar, ha de saber escoltar. Creus que hi ha ganes de canvi polític en Alboraya? Jo pense que sí. Pense que és necessari un canvi polític i pense que se demanda un canvi, com dia antes, un canvi de futur. Un canvi de futur perquè va vindre una legislatura molt complicada i és una legislatura que n'hi ha que afrontar en força i en ganes d'acabar tota la legislatura i de tindre un pla de poble. Una legislatura que n'hi ha que agarrar en força i que n'hi ha que agarrar en ganes de tirar del carro i de, com dia al principi del programa, fer una Alboraya més gran. Defineix la situació política i social del teu poble, és a dir, evidentment n'hi ha un equip de govern i n'hi ha una societat. Quina és la relació? Què falta? Què posaríem? Un poc aquesta radiografia. Jo penso que n'hi ha un equip de govern esgotat, que n'hi ha un equip de govern que, com dia antes, va a salto de mata, que va al dia a dia, que no té un pla de poble, i pense que això la ciutadania se dona compte. I el Partit Popular, i en particular Modesto Martínez, vol fer d'Alboraya, com dia, reactivant-la, no? Vull fer d'Alboraya que torna a tindre aquesta capacitat de creixement i de ser una ciutat pròspera i de ser una ciutat per a poder viure en ella. La paralització del Pla General d'Ordenació Urbana és fonamental per al desenvolupament d'Alboraya i si no es fica en marxa està estancada, no? Evidentment que és fonamental, però ahir l'equip de govern hauria d'haver treballat en ganes de generar un consens i de generar un equilibri de forces, no? Jo com a alcalde és el que haguera fet, m'haguera sentat i haguera dialogat i haver volgut fer un pla per a tots. Evidentment, que ser realista, a tot el món tot no li agrada, però el que no se pot mai és voler imposar un pla general al teu gust i que tot el món te l'aprova. Això en política no existeix. Quan se consensua, quan se negocia, però claro, per això fa falta treballar i fa falta plegar acords en els demés grups polítics. I jo crec que això ha faltat ganes de plegar acords i han faltat ganes de treballar. Jo no me crec que no puguem pactar ni a un costat ni a l'altre, puguem pactar un pla. No m'ho crec, algo falla. I ganes no te'n falten, il·lusió no te'n falta i equip? Equip tinc el millor.
equip tingui el millor, bueno, no vaig a desvelar res, però sí que és cert que si algo tenia clar el dia que vaig entrar com a president del Partit Popular i en este cas com a candidat del Partit Popular a l'alcaldia era que tenia que tindre un equip de gent que volguera Alboraya tant com jo o més i sobretot que sigueren bons en els seus aspectes i en el meu equip tinc treballant gent molt bona en el deport, en l'horta, a nivell econòmic, a nivell d'administració. Vull dir, estic fent un equip que ixa a guanyar i un equip que ixa, com he dit antes, a reactivar Alboraya. Per això fa falta el millor equip. Ja teniu eslògan o encara no? O encara està per desvelar? Reactivem Alboraya, estem reactivant Alboraya. Reactivem Alboraya. Bueno, d'alguna manera ja comença per ahir i jo ficaria baix en Jucotet, escoltem el poble. Això sempre. Molt bé. Tenim equip, tenim il·lusió, tenim ganes i tenim traçat un full de ruta. Tan sols queda que vagin passant els mesos, ara queda una ardua tarea, no? de reunir-se en associacions, en col·lectius, en clubs, per veure quines són les demandes, no? Això també esteu fent-ho ja? O? Sí, bueno, jo des del moment que la pandèmia ha permitit tindre un tracte més directe amb la gent, tant jo com el meu equip hem eixit al carrer. Antes, evidentment, tenia que ser conscient de la situació en la que estàvem, costava molt poder reunir-te amb gent i poder treballar o tindre un tracte directe amb la gent, però en el moment... Antes ho fem d'una altra manera, ara ja ho fem d'una manera presencial, però sí que anem, escoltem, parlem, i la meva proposta de programa de govern és una proposta de programa de govern oberta. Jo volia que el poble me parlara i que els que saben de cada sector me parlaren. Jo quan vull fer alguna cosa, per ficar-te un exemple, vull fer alguna cosa de deport, el que ha fet ha sigut anar a parlar en les entitats deportives, que me facin unes propostes i jo tornaré i diré, senyores, estas son mis propuestas, que salen de las suyas, perquè jo lo que vull, no vull fer un programa de govern de Modesto Martínez o del Partit Popular, jo vull fer el programa de govern d'Alboraya, i Alboraya som tots. Una pregunta, Modesto, segons la teua visió particular, estar tan unit a València perjudica o beneficia? Jo crec que tot té els seus pros i els seus contres. Jo crec que Alboraya té que mirar a l'Horta i mirar a València. No t'haig de dir en igualtat de condicions, perquè evidentment València és la ciutat, però sí que no tenim que tindre por a tindre València al costat. Al revés, ens deu de servir per aprofitar les seues característiques i les nostres. Vull dir, jo considero que l'estar tan proper de València n'hi ha casos que ens beneficia, com per exemple poder fomentar un polígono industrial potent per a donar servicis a l'entorn de la ciutat, com passa en altres grans ciutats. I després no tenim que deixar de perdre de vista que som un poble d'horta i que tenim horta. Per exemple, un tema que ara està molt en el dia a dia és el tema del soterrament de la Ronda Nord. Pues bueno, igual això a nosaltres com a municipi n'hi ha que veure el que ens beneficia i el que no ens beneficia, perquè una cosa que beneficia a València igual a nosaltres ens pot perjudicar, però per lo que comentàvem antes, això te va restringir o te va limitar poder fer unes certes actuacions en eixa banda, que per una falta de treball no tenim un pla general que no ens ordena eixa zona. Vull dir, ahir el que tindríem que veure és per què apleguem a eixa situació. O sigui, jo el que no vull, i això sí que ho dic, és que els meus criteris ni urbanístics ni de mobilitat me'ls marquen ni Ribó ni Gretxe, jo vull que es marqui la gent d'Alboraya. La veritat és que hem parlat un poc de l'Alboraya del passat, del present, d'aquesta Alboraya que tu imagines en un futur. Modesto Martínez, t'agraïsc molt el teu pas per este programa, no? Perquè hem parlat, hem obert la porta a Alboraya, a la ciutat de la xufa. Val? Ho deixa ahir. Així no és. Així no és, ho deixa ahir. Que ben bona està quan fa calor i està fresqueta. A més, comencen a la temporada, ara estan cremant els camps, en res comencen a recolectar-la i us convido a que vingueu a Alboraya, esteu convidats a una horchata, mira, l'equip i podem disfrutar d'Alboraya i de la seva horta. Pues prenem el testic.
Modesto, gràcies per el teu pas per el programa, per haver xerrat un poc del teu poble, des del prisma del Partit Popular, des de la teua veu, i gràcies. Gràcies a vosaltres i a disposició total. I a tots vostès, senyores i senyors, Alboraya, una ciutat, segons Modesto Martínez, que demana un canvi.